No es pot fallar a la llibertat política d'aquest poble, perquè no es pot fallar a la justícia social per a la seva gent. Independència! Quan hem dit ben alt i ben clar aquests darrers dies en una cançó que ha estat viral a les xarxes que ho tindrem tot i que es parlarà de vida, és sobretot perquè tot això que he dit només té sentit si és per parlar de vida, per parlar de les nostres vides. Votarem! Senyor Coscubiela, el dret a l'autodeterminació no es defensa en la teoria. El dret a l'autodeterminació no consisteix en subordinar la voluntat d'un poble a unes majories parlamentàries que es donen en l'Estat que ens nega constitucionalment el dret a autodeterminar-nos. En aquest país, pensem, hi ha una majoria que necessita una república pensada per les persones, on els drets socials siguin precisament el paller de tota política. A aquesta majoria social, nosaltres oferim la nostra majoria parlamentària. Fem que l'1 d'octubre sigui una realitat, que res ens faci tirar enrere, que això ja sigui irreversible, que passi el que passi, els hi demostrem que aquest poble de nou ha decidit escriure la història amb les paraules de llibertat, justícia, internacionalisme i solidaritat. I si us demanen, si teniu por, o si esteu disposats a rendir-vos, amb un somriure els hi dieu: rendir-nos? Nosaltres això no sabem què és. No tinc veu, però l'objectiu... Se'n van. Però l'objectiu és guanyar.